Rattlesnake Speedway in the Utah desert. I pick up my money, head back in town, driving across the Waynesburg. Bruce Springsteen i la terra promesa sense AstraZeneca. And I'm just killing time, working all day in my dad's garage. Yeah, driving all night, chasing some mirage. Que fins i tot el món del rock acabaria influint en les vacunes contra el coronavirus semblava impensable que pogués passar. Però la ciència-ficció no té límits quan es proposa superar la realitat. A Broadway han decidit avançar l'obertura dels espectacles i concerts que tenien previst per al setembre, perquè el ritme de vacunació als Estats Units els dona confiança, tot i que de cara a l'emblemàtica diada del 4 de juliol no sembla que s'arribi al 70% de vacunats que el president Joe Biden hauria desitjat. Sigui com sigui, el que obre el foc a Broadway és el Boss. Bruce Springsteen aixeca el taló amb el seu concert antològic Springsteen on Broadway, al Teatre St. James. Aquest concert és un dels èxits dels Boss, que entre els anys 2017 i 2018 va repetir en 236 sessions. Ara espera ampliar el rècord, però la tornada no serà tan plàcida com el mateix Boss potser es pensava. Per respectar la normativa dels Estats Units, només poden accedir al concert del Teatre St. James els que acreditin que 14 dies abans han estat vacunats amb la monodosi de la vacuna Janssen, o les 2 dosis de la vacuna Moderna, o les 2 de la vacuna Pfizer, la més cobejada ara per ara, com si fos un elixir màgic. Per entrar al St. James, doncs, no només caldrà portar l'entrada al mòbil, sinó també el certificat que justifiqui clarament la vacunació, o, en tot cas, una prova PCR feta 72 hores abans. L'alarma ha saltat quan molts dels fans del Boss han sabut que si estaven vacunats amb l'AstraZeneca s'haurien de quedar a casa, perquè AstraZeneca, l'anegall lleig de totes les vacunes, no està autoritzada als Estats Units. Els estatunidencs potser no, però als canadencs la mesura els ha caigut com un gerro d'aigua freda, perquè el govern del Canadà sí que té aprovada l'AstraZeneca i molts dels fans del Boss s'hauran de conformar amb l'Spotify si volen recordar les peces que el Boss interpreta a Springsteen on Broadway, o si volen escoltar com el Boss els explica com va compondre, per exemple, la coneguda Born in USA. Tal com estan les coses, en aquesta represa de Broadway i el retorn de Springsteen, no seria gens estrany que el Boss incorporés una peça nova amb la seva particular tesi doctoral sobre els avantatges i els desavantatges de segons quina vacuna, la Janssen, la Moderna, la Pfizer o la que sigui. I d'esperit rebel i crític com ha estat sempre, tot i que ja passa dels 70, potser ho podria acompanyar amb un Excel amb els gràfics dels beneficis que el coronavirus, com qualsevol guerra mundial, ha proporcionat a les multinacionals farmacèutiques que, deleroses de cotitzar a l'alça, estiren les xeringues i les dosis pel cap. I és que ja ho diu el mateix Bruce Springsteen quan toca la terra promesa. Recullo els diners i torno a la ciutat. Conduint tota la nit persegueixo un miratge. Senyor, ja no sóc un xaval, ara sóc un home i crec en la terra promesa. Mentre no es digui AstraZeneca, esclar. Sometimes I feel so weak I wanna explode. Explode and tear this whole town apart. Take a knife and cut this pain from my heart. Try to find somebody itching for something to start. Well, the dogs on Main Street howl 'cause they understand. If I could take this moment into my hands. Mister, I ain't a boy,
No, I'm a man. I believe there's a promised land. There's a dark cloud rising from the desert floor. I packed my bags and I'm headed straight into the storm. Gonna be twister to blow everything down. But ain't got the faith to stand its ground. Blow away the dreams that tear you apart. Blow away the dreams that break your heart. Blow away the lies that leave you nothing but loss, broken hearted. Well, the dogs on Main Street howl, 'cause they understand. If I could take this moment into my hands. Mister, I ain't a boy, no, I'm a man. I believe there's a promised land. I believe there's a promised land. I believe there's a promised land.